Buenas, buena niña, de mis gustos ya está muy tornada de la próxima charla en Italia. La próxima charla en Italia, con Nuria y Paco. Soy Juanjo Pérez, ¿vale? Soy profesor de historia así de Santiago de Valor y vaya a tener una amiga, el documental y a Diego, ¿de acuerdo? Diego Fernández, también profesor en aquel caso de Elías Ángel San Pérez, de Antonio, ¿de acuerdo? Pero, además de profesor, es alcoyá, ¿vale? Además de profesor, es alcoyá. Així ho testigo, el seu interès per la història d'Alcoi com per la divulgació de la mateixa, ¿vale? En els articles que he pogut anar buscant per ahir, bàsicament ha centrat la seua tasca, diguem-ne, gestionadora, historiadora, especialment en el segle XX, d'acord? L'associacionisme, l'anarquisme, la industrialització, especialment en Alcoi, d'acord? Però sobretot el petroli, d'acord? De fet, la tesi que estàs acabant, crec que és la de la revolució del petroli. Sí que sabem que aquesta informació és més mecànica, ens diu un poc del que es diu, per això. Jo, quan em van demanar presentar a Diego, m'has de compte que el coneixia, però no el coneixia. No el coneixia personalment, però el coneixia per tipus d'estor, ¿vale? Estor és un mismo el que es diu. Estor va presentar, farà dos anys a si mateixa, una unitat didàctica sobre la Guerra Civil Espanyola que jo i diversos professors en el institut hem utilitzat. Bàsicament el que explica és la Guerra Civil Espanyola que podria haver contat a partir de la història local, de la història de l'Alcoi. Per què explica una mica el que es diu? Explica el seu interès per la divulgació, és a dir, no només quedar-se simplement en l'història històrica, sinó anar més enllà, d'acord? De fet, és membre del col·lectiu 1873, col·lectiu creat l'any passat, precisament per a commemorar el 150 aniversari d'aquesta revolució, de la revolució del petroli, i sobretot per l'interès per la història local. Moltes vegades ens despertem en grans explicacions històriques, en l'àmbit de la política, per dir-ho d'una manera, en l'anàlisi de la història, i ens perdem una mica el que és la història local, el que és important. De què va el documental d'avui? El documental d'avui és sobre la revolució del petroli. D'acord? Què és la revolució del petroli? La revolució del petroli és una gran desconeguda. Simplement. Tots sabem què és la revolució del petroli. Tots coneixem el que és la revolució del petroli. Tot jo, que soc historiador, no dono en classe. Però realment no sabem tant de la revolució del petroli. Quan expliquem a les aules, però no només a les aules, sinó també en el món més, diguem-ne, mainstream, no? Una mica més de fora del món acadèmic, educatiu, i expliquem que la revolució del petroli l'expliquem o s'explica com si fos una ficció al cantonalisme. Expliquem el cantonalisme com a concepte, expliquem la primera república, el moviment obrer, la primera república, els protestes, i acabem explicant la revolució del petroli quasi de passada com un petit paràgraf en la història. I bàsicament l'únic que sabem dir clar de la revolució del petroli és que pues, van matar Riets, van cremar l'Ajuntament, no mos posin, de fet estava parlant abans, no és que mos posin clar, no sabem del tot molt bé el número de morts, perquè en algun lloc m'hi matí 37, m'hi matí ja resulta, m'enterat que era molt menys. Què és la revolució del petroli? La revolució del petroli és lluita de classes. La revolució del petroli és fruit d'unes condicions de vida d'una classe treballadora en una zona industrial. Recordem que Alcoi va ser un dels principals focus industrials d'època de l'Europa contemporània. De fet, si no recordo mal, no va ser la primera revolta d'aquest tipus. Si no recordo mal, en la dècada dels 20 ja va haver una revolta al dit on es van, on ja va haver construcció de fàbriques. Disfruit del seu context, la Comuna de París, la Primera República, com ja he dit, el cantonalisme, però és més que tot allò. Així, els centres educatius d'aquesta marca sovint s'explica més el cantó de Cartagena, la història del cantó de Cartagena, quan l'impacte i la importància que va tenir la revolució del petroli va ser capital. Estem parlant de la revolta obrera, una de les revoltes obreres de major calat de tot el segle XX, de la història d'Espanya. M'aventuraria dintre de la història d'Europa, però diré de la història d'Espanya. Estem parlant d'un context complicat per a la classe obrera, però també d'esperança. Estem parlant d'un moment en què l'associacionisme, especialment en Alcoi, comença a generar
classe, comença a aparèixer en unes condicions de vida molt dures de la classe treballadora, el documental també ens mostrarà, i una classe social que aprofita, no, no aprofita, però esclata dintre d'aquesta conjuntura de la Primera República. L'impacte, com ja he dit, sovint expliquem altres conceptes més, diguem que ens poden resultar propers, però també més llunyans, com ara dit, la Torre de Cartagena. Diguem la Torre de Cartagena perquè la diferència entre el petroli i la Torre de Cartagena va ser de menys una setmana, pot ser? Va ser de menys una setmana, quan realment l'impacte, especialment les conseqüències, es van deixar sentir per tota la comarca. La revolució del petroli va aplastar la protesta obrera en tota la zona de l'obrera. Aleshores, aquest documental sorgeix com a part d'un projecte d'aquesta associació, el col·lectiu 1873. M'agradaria dir-vos explicar una mica com sorgeix aquest col·lectiu, quina és la gènesi d'aquest documental. Hola, com estem? Bueno, mireu, el documental té 9 minuts, no espereu una gran cosa, no són a més l'hem finançat venent samarretes, ja us podeu imaginar. I aquest és el projecte de tres profes, de tres amics que es reunim un dia i fem a les portes del 150 aniversari de la revolució del petroli uns fets que al coi moltes vegades, molt sovint es fa referència, però en realitat no coneixem en profunditat. Abans dèiem, Salvadella, a casa sempre han dit que es muntarà un petroli. El meu avi sempre deia, quan un polític no feia massa bé, deia, aquesta l'arrastrava com a pelletes. I fins i tot en el Collao, quan anàvem a veure els partits de futbol, hi havia un crit així, que més o menys deia, dic més o menys perquè tenim diferents versions, recordo que quan era menor, però cridàvem al Coi Cantonal Deportiu al Mundial. Així que hi ha una presència social d'uns fets que van passar ara fa 150 anys, que estan molt presents, fins i tot en el llenguatge i més enllà del Coi, però en realitat, quan anem a veure la historiografia, com diuen abans, encara perdura més el mite que els fets. Així que aquesta reflexió que estem fent avui ací la vam fer un dia en un dinar i a partir d'ell sorgeix el projecte. És cert que el projecte va anar creixent dins de les nostres possibilitats, ja us dic que vam estar venent samarretes no sé quant temps, i que finalment també en el meu centre, i el gran meu centre, com dèiem abans, del Coi, es van sumar altres profes, també els alumnes, que això moltes vegades és el més interessant, i va créixer i va prendre una dimensió que no esperava, que ens hagués agradat segur, que aquest és el més important. Però finalment vam fer el documental, tenim també una exposició, no l'hem pogut dur, perquè en aquests moments està a València, la vam exposar a l'octubre, no hem pogut anar a recrear encara, i després vam fer uns llibres que no sols van il·lustrar l'alumnat de l'institut, sinó que després ells, en les seues pràctiques d'empresa, van fabricar. En vam editar 2.000 i se'ns van acabar de seguida. Així que, millor o pitjor, la veritat és que hem intentat donar difusió als fets i sobretot a les condicions de vida dels treballadors i de les treballadores que tenien en aquell moment, perquè són fills d'aquesta herència. Parlem de treball infantil des dels 6 anys, parlem de, i això tenim testimonis, de 12, 14, alguns 6 i 2 deien que hi havia moments en què treballaven 18 hores a la setmana. Parlem d'una esperança de vida de només de 18 anys, parlem d'una mortalitat infantil de pràcticament el 50% en alguns moments. Així que això és el que volem donar, això és el que volem mostrar, també els fets, per suposar, i també les conseqüències que van ser molt greus. Jo em sent més còmode en la conversa que en la conferència, així que si voleu, veiem el documental, ens introduïm en el tema, us faig un resum breu, però que sigui breu, i a partir d'ahir vosaltres em pregunteu i entrem en la conversa, perquè igual us interessen més els fets, o us interessen més les causes, o l'associacionisme que parlàvem abans, o el procés judicial que va seguir i que deia la premsa de l'època i amb raó que era el procés judicial més llarg del segle XIX espanyol. Penseu que van estar 14 anys en un procediment judicial en què van implicar o van processar 713 persones. No tots van passar per la presó, però sí que 713 persones van ser acusats. Fent càlculs, quan fas càlculs quantitatius moltes vegades no són justos, però si compares
amb el procés de Montjuïc a Barcelona, que seguís la lenta de canvis nous, igual és més conegut, però sí que us sonarà la mano negra, o sí que us sonarà la setmana tràgica, quan després van executar a Ferrer igual. Va. En tots aquests processos que tenen en comú, que són contra el moviment obrer en general i en particular contra el moviment anarquista, en tots aquests processos no tenen una base tan ampla com el que acaba de donar. Penso que estem parlant d'una ciutat que en aquell moment era important, però no arribava als 30.000 habitants, i que 703 persones van ser acusades. 289 van passar per la presó. No tots eren del poble, això també és cert. Hi havia de Cosentaina, hi havia de Benillova, hi havia de Bocairet, hi havia de diferents poblacions. Us poso el documental, i si no, m'enrotllo, no acaba. Així que els alumnes d'il·lustració de l'Andreu Sempere, a partir dels seus dibuixos, doncs vam aprofitar molts d'ells per donar-li més dinamisme, per il·lustrar, per exemple, quan està parlant-se de la vaga, tots aquests fets, doncs, sols tenim el que vaig ser en la premsa, el que vaig ser en la premsa burgesa, si m'accepteu l'adjectiu. Doncs bé, parlem, insistir. Vaig a fer el mateix recorregut que ha fet el documental, aprofundint en algunes coses, si voleu, per a que ens queden clar i a partir d'aquí fem una conversa. Partim de les condicions de vida que patien, però també és cert que no podem dir que les condicions de vida siguin en exclusives les causants de la revolta, veritat? Perquè si no, tindríem revoltes d'aquestes en els anys 50, en els anys 60 i posteriorment en els 80 o els 90. Què va passar? En 1873, quines són les condicions que es donen en 1873 per a que es doni l'organització que fa possible aquesta insurrecció. Molt bé, des d'abans, el moviment obrer al Collar no naix en 1873. De veritat és que no tenim massa notícies, però sí tenim aquelles notícies més llunyanes del ludisme, del maquinisme, sabeu que són la destrucció de les màquines, que es va donar el 1821, deien que la majoria de la Cosentaina, això encara està per investigar. També és un període molt interessant. Però això ja ens dona pistes de que s'estava construint una massa crítica o una organització, com vull dir-li. Una altra cosa és que fora clandestina i que no cobreixin a la llum, és cert. Què se li passa en el 73? En el 73, juntament amb les condicions, es dona un context polític que és favorable a la legalització de les associacions. No de manera oberta, amb molts entrebancs, parlàvem abans també de la comuna, que va provocar, alguns autors parlen de la Gran Por, en comparació amb el que va passar durant la Revolució Francesa en tota Europa, però sí que és cert que la revolta que anomenem, perdó, la revolució que anomenem la Gloriosa del 1868 obri les portes, diguem-ne, a un projecte democratitzador. Si ho mirem en els ulls actuals, està molt lluny del que nosaltres entenem per una democràcia, evidentment, però diguem-ne que és la culminació
del proyecto liberal en el CNR y que no va a ser posible. Después podem parlar d'això també. 1868, després la monarquia savoyana, que tampoc va sortir endavant, i finalment el primer projecte republicà, sempre parlem de la Segona República, de veritat, perquè s'ha oblidat que va haver una primera república. La primera república és proclamada l'11 de febrer de 1873, després de que Amadeu de Savoia diguera que no tornava a posar un ni ell ni els seus descendents d'aquest país, que no s'entrarà més molt, en poques paraules. I al dia següent, ja en aquestes corts, que majoritàriament eren monàrquiques, es proclama la república. Per això moltes vegades molts autors han dit és que era una república sense republicans. Bueno, a veure, tenien bases, els republicans en aquell moment tenien una militància prou ampla també entre els treballadors. Anava a dir entre els treballadors i les treballadores, entre la militància en aquell moment, malauradament. En el moviment anarquista i el moviment obrer començàvem a veure on m'entren dones a participar d'aquesta militància. Així que 1873, estem en el mes de juliol, s'ha proclamat la república en el mes de febrer. I en paral·lel a aquesta situació política, a la que hauríem d'afegir la tercera guerra carlina, a la que hauríem d'afegir la guerra larga, que deien els cubans, a la que hauríem d'afegir, diuen alguns, la mateixa guerra que se sostenia contra les classes populars, les quintes, els consums, de males portes, el cantonalisme, tot això segureu en parlant després, però en paral·lel a tot això es dona l'aterratge de l'Associació Internacional de Treballadors. L'Associació Internacional de Treballadors, aquella, la de Marx i de Bakunin, s'havia creat l'any 64. I en aquest moment, a les portes d'arribar a la revolució del petroli, s'havia escindit, s'havia dividit entre els dos grans corrents del moviment obrer. Per un costat, els marxistes, seguidors de Marx i d'Engels, i per un altre costat, els anarquistes, en aquell moment, seguidors de Bakunin. I aquest trencament ja s'havia produït. A Espanya, la Internacional arriba en el 70, ja sempre es diu, i va participar en una colla, sabeu que sempre hi ha una colla en tot això. Però d'aquella colla en sabem ben poc. La Internacional arriba al coll en realitat, o s'instaura en el coll en el any 72. Ja, de manera, la Federació Local s'habilita la Internacional en el 72, passen per ací uns quants dels més destacats líders internacionalistes i com deia ja s'ha produït i s'ha trencament. Al mateix temps que els marxistes, és un poc complex, però al mateix temps que els marxistes estan expulsant els anarquistes de l'AID, això es dona en l'AID, ací en Espanya són majoritaris els anarquistes i expulsen, no vaig entrar en detall, però expulsen els marxistes. Ací està Joan Lafarguer, el gènere de Marx. Així que en gener de 1873, ja tots els que formen part de la Internacional, tots els que formen part de la Federació Regional Espanyola de l'Associació Internacional de Treballadors, diguem-ne que tenen un ideal internacional. Tots no, els líders, els treballadors, què és el que feien? S'afegien i es sumaven o contenies en primera persona? Doncs perquè es tractava que quan caigueres malalt tingueres una cobertura, que és un mutualisme. O estava allí perquè hem d'anar a parlar amb els amos, com deien ells, sobre els salaris. Per això s'afegien a la Internacional. Però els líders internacionalistes sí, eren àcrates, eren llibertaris. I la seu estava a València. Havia estat a Madrid, després es traslladava a València, clar, i en València ja comencen a tenir notícies d'una població fortament industrialitzada on hi ha un moviment obrer contestatari. Amb una llarga experiència, parlàvem del ludisme, però podem parlar d'un seguit de vagues, especialment el més visible, que hi ha al llarg de tota la història. Els anys 50, els anys 60, i en aquell moment. No és estrany, no és peculiar, no és una excepció. D'entre l'any 69 i l'any 75, en tot el món, hi ha estudis sobre els Estats Units, sobre Alemanya, occidental, diguem-ne, Gran Bretanya, França, es dona la primera gran onada de les vagues, el primer gran embat contra el capitalisme, que s'està consolidant en aquell moment.
es, bueno, no es la primera revolución industrial, sino que es la segunda, pero nace o sorgeix a partir del conflicte. I s'estan donant vagues en Alcoi. Es donen vagues en Alcoi. De fet, cada vegada en descobrim noves. No tenim massa fons, però sí que descobrim conflictes entre els fusters, entre els manyans, entre els maquiners, com deien ells, en diferents sectors, en algunes fàbriques, per algunes qüestions, i, com es diu en el documental, i després es fa molt famosa, la vaga del molí de Facundo Vitoria en els Algars. Sabeu que els Algars està representant, veritat, i allà hi havia un molí del que tenim notícies, però no tenim, no tenim restes, en el que es declaren el mal. I es dona una situació en la que fabricant, el propietari, el que fa és substituir o pretén substituir els treballadors per esquirols, ells bloquegen aquesta possibilitat, després intenta subcontratar la producció amb altres molins, els mateixos internacionalistes bloquegen la producció i els que hi ha empresaris que hi ha fabricants que diuen no vaig a fabricar amb el teu segell perquè si no els meus treballadors també se m'declaren en vaga. És la força i la potència que tenien en aquell moment. Estem parlant del voltant de 3.500 afiliats a principis del 1873, quan en Espanya no hi havia més de 30.000 dins de l'internacional. És a dir, més del 10% estaven en Alcoi, en Alcoi i en la resta de la comarca. Tenim notícies d'Alcoi, Cocentaina, Banyeres, Bocairel, Muro, Tip, també, Benilloba, i d'altres que estaven en procés de formació. És a dir, que si no, no s'entén. Estaven guanyant les vagues. No és un moment en què estaven... Mireu, hi ha un treball molt interessant, si podeu convidar a tota cosa, que té un treball sobre condicions de vida i et calcula, un treball quantitatiu molt interessant, eh? Et calcula quins són els guanys, quins són els salaris reals. A més, això és difícil de calcular, el calcula els salaris, l'evolució dels salaris reals en tot el segle XIX i primer mes del segle XX, i just en aquest moment estan guanyant més diners. No és un moment en què hi hagi més atur o estiguin perdent diners, no, estan guanyant diners. Això en altres contextos, en altres llocs, en el mateix moment històric, també es dona. Aquestes vagues responen, són en ofensiva, no són defensives, sinó que, com que estan guanyant les vagues i aconsegueixen les seves reivindicacions, diguem-ne que l'exemple compteix. Així que la vaga general que es decideix en una assemblea en la plaça de Bous el 7 de juliol de 1873 respon a aquesta realitat. A alguns conflictes que venien enquistant-se, coneixem en profunditat el dels Algars, acomiadament de líders internacionalistes, també dels més destacats, altres que sí que estaven cedint davant de les seves demandes, així que ells calculen és el nostre moment. És el moment d'aconseguir aquestes millores. I què és el que demanen? Per a que ens fem una idea i entenguem de què estem parlant. Demanen la jornada de 8 hores. Mireu, 13 anys abans que es marxi el fet Chicago. Demanen la jornada de 8 hores i demanen un augment salarial. I ja està. No estan demanant una revolució social. No estan demanant la liquidació de les institucions, com feien en els seus discursos grandiloquents, sinó que estaven demanant millores econòmiques, millores materials. Què és el que passa aquests dies? El dia 8, la vaga és un èxit. Ai, perdó, la internacional, abans m'he quedat ahí. La internacional tenia la seva seu a València i la traslladen al COI. Això decideixen en el Congrés de Còrdoba. El Congrés de Còrdoba es dona entre el dia de Nadal de l'any 72 i el dia de Cap d'Any de l'any 73. No tenim més dies per reunir-se. De Nadal a Cap d'Any i ja està. I ahir decideixen dues coses. Una, traslladar-se al COI, i l'altra, assumir com a únics els idealis llibertaris. I ja han quedat fora els marxistes i tot això. Bé, torna a la vaga. El dia 7, per la nit, decideixen la vaga. El dia 8, la vaga és un èxit i se'n van a l'Ajuntament. Nomenen una comissió i se'n van a l'Ajuntament a negociar. Què pinta l'alcalde en tota aquesta història? Que moltes vegades em pregunten, però l'alcalde què té a veure? Com que no hi havia legislació laboral, els alcaldes, i en tenim molts exemples abans i després, fan d'intermediaris. Parlen amb les comissions dels treballadors i parlen amb els empresaris, amb els amos, amb els senyorets, com deien ells. Fa aquest paper d'intermediari. Agustín Albós, demanant Pelletes, ja li deien Pelletes a la banda d'arrossegar-lo.
li deien en Vila, per tant. Pelletes era un republicà, havia anat mirant políticament des de les posicions progressistes, passant pels demòcrates i acabar en el republicanisme democràtic federal. Però no deixava de ser un burgès, tenia la seva... Bueno, mireu, coneixeu una parte de l'edifici del Palauet del Bosch, i si no, es fixeu. I aquest edifici està en construcció en 1873. No és d'ell, és del seu nebot, però per a que entengueu d'on sorgeix. Es dedicava més a la banca, no estava massa clar els negocis que estaven fent a partir de la política, va estar en les constituents de l'any 69, va ser diverses vegades alcalde, i a més, fins i tot ens consta, i aquesta història no la coneixem en profunditat, que va intentar dimitir abans dels fets. Però bé, van a parlar amb l'alcalde i l'alcalde ens passa en raons. Però l'alcalde després se'n va a negociar amb els empresaris i on se'n va al circuit industrial. I allí acorda, i això tenim les proves, perquè tenim els testimonis, resistir als treballadors fins i tot amb les armes fins que tornen a la feina. I com pretenien fer-ho? Perquè tenien 10.000 treballadors en el carrer. Doncs envia un telegrama, per això surt el telegrama en el documental, un telegrama que va divisar un alumne meu, no és real, en què demanen reforços militars al governador civil d'Aragón. Així que l'acord és aquest. L'alcalde, juntament amb els guàrdies, guàrdies municipals i els guàrdies civils, resistiran en l'Ajuntament i cada empresari des de sa casa fins que arriben les forces. I a més, en paral·lel a això, publica un full sol que ve entre tota la ciutat en el que denuncia que s'estan cometent excessos. A aquestes alçades, els internacionalistes, per cert, encapçalats per Severià Albarracín, que era mestre d'història i que només tenia 20 anys, i era de Llívia, havia exercit en València, i un mallorquí de 22 anys que treballava en la construcció i que es deia Francesc Tomàs, tenien ulls i orelles a tot arreu. Així que ells s'assabenten molt pronte de que han demanat reforços militars. Mireu, moltes vegades la historiografia, malauradament la historiografia que encara conservem ara és del franquisme, així que jo us podeu imaginar la lectura, però moltes vegades la historiografia diu que tenien un pla preconcebut, i això no és cert. I la primera prova és que si això hagués sigut així, hagués tallat el cable, hagués tallat el telegrama, com van fer, per exemple, quan van entrar les partides republicanes de Carvajal. Però ells s'assabenten d'això. Així que la següent reunió, la següent assemblea, la de la nit del dia 8, allí ja no es tracten sols qüestions econòmiques. Ja no és una demanda purament laboral, sinó que allí acorden exigir-li a l'alcalde que renuncie a la vaga de mando, que renuncie a la seva posició i delegue en aquest comitè de salut pública que ja s'ha dit algunes vegades. Jo he llegit en el procés junta de salut pública, tenia la imatge aquesta de la comuna i de la revolució francesa, no? I això és el que l'exigeixen en la següent reunió, que tindrà lloc el dia 9 a les 2 de l'estat. Es reuneixen i li diuen, sabem que el que has acordat amb ells, amb la resta d'empresaris, sabem que has demanat tropes, el que volem és que renuncies a la teva posició perquè no estàs fent intermediari, eres totalment parcial. Ahir, Pelletes ens passa en raons, tenim proves. Quines són les proves que tenim? Tenim els testimonis de la gent que ha participat en aquesta reunió i que estan en el procés judicial, després en parlem d'ell, i Severí Albarracín s'assoma al balcó de l'Ajuntament d'Alcoi i diu no hi ha res a fer, no hi ha res a negociar i demana permís per a baixar. Baixa, continua la manifestació, acte seguit, surt Pelletes i dispara. I ahir tornem amb les lectures mitificades o edulcorades que ens han arribat fins a l'actualitat. No, és que va disparar l'aire. Però mirem, doni igual on va disparar, si va disparar l'aire o li va disparar la gent. Era el senyal. Havia posat a quatre guàrdies en el campanar de Santa Maria. Si s'ubiqueu en la bandeja, en el coll, mireu l'Ajuntament, ahir estava Pelletes,
y ahí estaba el campanario de Santa María, y el de Santa María va a disparar contra la multitud, y en van caure dos, un mort y l'altre que moriria després, i van pegar a més. Un altre de les lectures aquestes que se'n fan interessades, com deia, si haguem buigut, se n'haguem carregat a dins, haguem fet un fa. Penseu que ja existien armes de repetició, però no les tenien. Entonces, a mí me dispara, tienes que cargar, entonces, ¿qué pasa? Si sabemos que estas cosas, o he visto alguna vegada, no sé más, pero vamos, no quedaba absolutamente ninguna. Así que a partir de ahí comienza el conflicto. El conflicto, como va a decir Engels, va a durar 20 horas entre los 30 guardias que estaban allí y los 10.000 que estaban acá. Bueno, eso digo Engels, pero a desacreditar aquesta primera batalla de la alianza vacunista que deia ell, ¿no? Però en realitat sí que tenim proves de que van intentar mediar, per exemple, que van enviar com a mínim dos o tres comissions a negociar amb l'alcalde per a que vol dir la llisquera, però ell estava convençut que anaven a arribar les tropes abans. Què és el que fan els internacionalistes? Mireu, és molt interessant comparar aquesta vaga general amb la primera vaga general que va haver al PP, que va ser l'any 56. L'any 56 hi ha una vaga general i qui encapçala la milícia nacional és Pelletes, i el que fa és acasar-los a trets, i se'n van tots corrents a amagar-se a la serra o a sa casa. I ell pensava que anava a passar exactament el mateix, però aquesta vegada no, perquè aquesta vegada tenien una organització potent al darrere, i el que fan són barricades al voltant del centre, de l'Ajuntament i de la plaça, i tanquen les portes de la ciutat. I intenten negociar, i hi ha trets, en aquest intercanvi de trets, moren, al final sabem que són tres internacionalistes i el corneta de la Guàrdia Civil. Sí, perquè és l'únic Guàrdia Civil que mor, pobre. I ho podria haver projectat, però és que són les quatre víctimes mortals que hi ha l'intercanvi de tres. I fins a 16, què són? Doncs els altres 12 són massacrats. Quan? Al dia següent, el matí. Clar, fins a quan dura això? Dura fins a que s'acaba la munició. Quan els guàrdies del campanar s'han quedat sense bales, doncs ja tenen el camí expedit per tal de tirar la porta de l'Ajuntament, que en aquell moment sols tenia una entrada, pegar-li foc o tombar-la i entrar a l'Ajuntament. Donada, com que Pelletes ja es veia aquesta situació i que no arribaven les tropes, quan a les 2 o les 3 del matí el que comencen és a foradar, també crec que potser algú ha sentit alguna vegada això, si ara passem de la plaça Espanya, si anem a la plaça de dins en l'Alcoi i mireu cap a l'Ajuntament, us podem imaginar els edificis que n'hi ha colindants, el que van fer és foradar, fer butrons, per tal d'intentar fugir per el carrer de baix. Però clar, a les 3 del matí tirant un tabí, doncs evidentment. I això també fa gràcia de dir, no, com que estava un que li feia les obres, la Pelleta seria amb ell, dius, Entonces, s'adona del que està passant i li peguen foc a les cases de bar. Com li peguen foc? Amb petro. D'ahí el nom de la revolució del petro. Perquè quan utilitzen aquest combustible, per tant, de pegar-li foc a les cases per fer-los retrocedir cap a l'Ajuntament. No té, també, és com molt pel·liculero, perquè es fa referència també a les dones que van pegar foc, alguns barris en París durant la comuna de l'Estat, i aquestes coses. Pelletes surt al balcó i dispara i crida. L'únic que li van sentir dir és que la República Federal s'amaga. El matí següent entren en l'única casa que queda sense cremar. És molt fàcil d'ubicar-te. Quan veus quines són les cases afectades, dius, doncs entre l'Ajuntament i les cases que han cremat, queden dos edificis, allà s'ho han trobat. Entonces entren, quan hi ha un que s'estava amagat en una tina de ràpid, un altre que es va clavar en el comú, que va clavar una letrina. La Pelletes el van trobar en les golfes d'una casa. Primer en un soterrani, un semisoterrani, després va fugir, el troben, i ahí la història aquesta que s'ha repetit moltes vegades, l'assomen al balcó, i criden el moren viu o mort, i ell diu viu, per suposar, baixa, i prenen l'espetó i ells un troble, doncs el massacre. A ell i als guàrdies municipals que han participat en la defensa de l'Ajuntament. I juntament amb ells, que són 7 o 8 guàrdies, però ara em descomptaré, Pelletes, juntament amb ells, a Pedro Cor, que era cosí de la seva dona, ella
viudo en aquel momento que había sido alcalde, al recaptador de impostos, sorpresa, y desprecian dos víctimas mortales fuera de aquel ámbito, bueno, también el lugar, tres de los cuatro guardias que están en el campanar, y fuera de esta disputa, digamos, está el conserje de los carnils, que también resulta un revólver e intenta ayudar a los guardias, no sé qué, después tiene un altre mort que nos corresponde a la lluita y que te poca veure y que probablemente me sabura una historia particular, que era algú que, bueno, me señala eso. Vale, y así, una otra de estas historietas que nos conté. Entonces van a agafar bellet y van a arrastrar, van a pegar golpes, no sé qué, mireu. Y otro va en el... No, es claro, en vista ahí la lápida de la tomba, ¿no? No sé cómo digo eso, los restos, no sé qué, bueno, ensangrentados restos. Vamos a tirarlos. Mireu, en el proceso judicial, aquí acusen directamente de haber arrossegat a Pinetes, es a un chaval de 12 años. Un chaval de 12 años discapacitat intelectual. ¿Por qué digo que era discapacitat intelectual? Porque fan comparecer a los mestres. Ella treballava de piscidor, pero años abans había tingut mestres y van allí a explicarle al jutge, porque el jutge asseguraria si era capaz de discernir el bé del mal, ¿vale? Y le dicen que abandonó el cap sola, para que os feu una idea. A ell y a un chaval de 15 años. Es de veres, el van agafar, el van mover els peus y el van arrossegar. Desde la actual carrer Sant Llorenç, ¿vale? La isla que está de la plaza de Lín, fins a la plaza. Y allí van fer una foguera, pero va arribar Severí y els va fer apagar y durlo a l'hospital, per cert, a l'hospital que ara on estan els jutjats en l'actualitat. Això és més interessant si us ho expliquen en lloc, sí, a mi m'agrada. Perquè també en les cròniques de l'època, si ens dona temps expliquem d'on sorgeixen, es parla de monges violades i dels capellans que es van penjar, això no és cert, no va morir. És més, les monges del convent participen atenent als ferits, perquè estava a l'hospital on estan els actuals jutjats i en el convent el que van fer és un hospital de sang per atendre als ferits, perquè estava allà a la Barrosa, que les monges van participar fins i tot, però no el van durar allí, perquè evident que estava mort, sinó que va durar l'altre. I ell és l'última víctima mortal. A partir d'aquest moment es van aturar. I ara ve un procés molt interessant que desconeixem pràcticament en la seva totalitat. I és, a partir d'aquest moment què passa? A partir d'aquest moment el que fan és apagar el sistema i el primer. I al dia següent envien com una comissió mixta de treballadors i d'empresaris a negociar amb les forces, perquè les forces ja estan així. De fet, estaven en Villena, però hi havia algunes que ja estaven instal·lades en Castalla i les reunions es fan a l'altura del Molinar. Encara, bueno, tenim alguns testimonis, però tindríem que arreglar-ho. Però en general, per al dia 11, els rep en Villena. I allí negocien una ampla amnistia que entre l'exèrcit a canvi de retirar totes les barricades i d'entregar totes les armes. Això és el que passarà. El que passarà el dia 13 de juliol de 1873. Però és que el dia 14, el general Berard, el capità general de València i Múrcia, Múrcia i Albacete, de tota aquesta zona, se n'ha d'anar camí de Cartagena. És a dir, sols està un dia. Entra amb ell el governador civil i algun diputat, fins i tot. I el que fan és restituir les autoritats republicanes. Nomenen a un alcalde entre els regidors que queden vius. Però nomenen el tercer tinent d'alcalde com a alcalde. I a partir d'aquest moment actuarà com a alcalde. Clar, actuarà com a alcalde sense policia, sense guàrdia civil, perquè venen a fugir, sense l'exèrcit. Des d'aquest moment i fins al mes d'octubre tenim poques dades, tenim poques fonts, per això no tenim les dades, sobre què és el que va passar. Però sense els líders de la internacional, és també cert, que han pegat a fugir la nit del dia 12, que han acordat, han pactat anar-se i se'n van a Madrid, però sense els líders de la internacional ni els líders locals de la internacional s'ho gestionen a partir de comissions mixtes. És cert,
periodistas de Comotes Legales que el día 14, a medio general García Menarde, muchos empresarios van a pegar a fugir, pero las fábricas van a continuar a funcionar. Ahí también tenía exemples. Y siempre les digo, y a partir de ese momento va a iniciar una crisis, bueno, en el mes, n'hauré que quantificar. En el mes d'octubre, i vaig acabar, en el mes d'octubre comença a arribar primer guàrdies civils, després l'exèrcit. I en un dia, de la nit de l'1 al 2, del dissabte 1 de novembre al 2 de novembre de 1873, van detindre a 190 persones. El dia 31, el jutge signa l'ordre i el dia següent detenen a 190 persones. D'aquestes 190 persones, d'alguns, el jutge ni tan sols coneix l'identitat. Quan la gent va el dilluns a la presó a veure què ha passat amb els seus familiars, allí ja no queda pràcticament ningú. Se'ls han endut a la cama, això és el que explica el documental. Se'ls endut en una porta de presos, a través de Sant Antoni, amb un desnivell acumulat de 2.000 metres, i els claven en el penal, en el castell de Santa Bàrbara. I s'inicia un procediment judicial que no acabarà fins al 30 de desembre de 1887. La sentència és publicada a la Gaceta de Madrid, que era el BOE de l'època, en gener del 88. 14 anys de procediment judicial. 14 anys. En el que són acusades 737 persones, algunes d'elles ni tan sols coneixen el nom. És molt graciós, ho he explicat abans, perquè es diuen pel mal nom. El Teranina, l'home de la Quatro Pelos, alguns d'aquestes mal noms, com els tòpics de la castellana, que n'hi ha ningú. Pues bueno, Cabó, que n'hi ha un també que diuen, de Fresta la Boga, n'hi ha tres dones en aquest procediment. I en aquests 14 anys què passa? Doncs en aquests 14 anys, per a començar, no tenen advocat fins a l'any, fins a 4 anys després. 4 anys esperen a tindre advocat, perquè estan fent la instrucció judicial. I sorpresa, quan nomenen, quan per fi els deixen nomenar oficialment, entenem que treballaven ja abans de la defensa, quan nomenen els advocats, doncs un d'ells és Estanislau Figueres. Estanislau Figueres és el primer president de la República. És el que està abans de Pi i Margall, que està el president, pobre home, d'entre juny i juliol del 73, que és quan passa el petroli i s'inicia el cantó de Cartagena. Estanislau Figueres, juntament amb la persona seua de confiança, que és qui es trasllada al coll, que es diu Agustí Sardà, i bueno, i defensen els treballadors, demanen l'indult i l'amnistia, i ara que parlem d'aquestes coses, per què? Perquè el rei Alfons XII, després de derrotar els carlins en el 76, al dia següent d'eliminar els furs al País Basc, signa una amnistia general per a tots aquells que estan en la presó per delictes polítics. I de què els acusen? De què penseu que els acusen els internacionalistes del poble? Els petrolers. Els acusen de sedició, és a dir, d'un delicte polític. Quin és el problema? El problema és que aquesta amnistia genèrica té, diguem-ne, una lletra menuda, en la que diu que sols seran indultats aquells que ho mereixen. I com sabem si ho mereixen o no ho mereixen aquestes persones que estan a la presó? Acusades de sedició per participar en una manifestació moltes vegades, perquè n'hi ha altres que sí tenen delictes concrets, o ens acordem de delictes concrets, a xiquetes de capsova per arrossegar pelletes. Doncs en funció dels seus antecedents, antecedents penals i antecedents morals. Els antecedents penals, petits robatoris, la majoria no en té, i els antecedents morals. Els antecedents morals són els que dicta l'autoritat. L'alcalde de Torn, el d'Alcoi, el de Cosentaina o el de Benilloba, diuen si aquestes persones han mostrat una conducta bona o dolenta al llarg del temps que han viscut allà. A molts d'ells, la majoria, sobretot els d'Alcoi, els diuen que tenen una conducta dolenta perquè han participat en totes les manifestacions socialistes que han hagut en la ciutat, o en les revoltes per les quintes, o en les revoltes pels consums. És a dir, no els amnistien d'un delicte polític perquè tenen antecedents morals per la seva militància política. Així que alguns passaran, alguns passen setmanes o més, però d'altres passen 6, 8 i fins a 10 anys de presó preventiva esperant que arribi un impuls. Finalment, com deia abans, l'any 87, 14 anys després, hi ha una sentència
per als últims 20 que queden en el procediment. Han estat indultats en l'any 77, pocs en l'any 78, alguns més, i sobretot en l'any 89, però alguns queden encara en el procediment. No dic que estiguen en la presó, ja acabarem amb això. Els últims 20 que queden en el procediment, en el procés, en el judici, els absolen per falta de proves, perquè no hi ha proves ni contra ells ni contra ningú. Per què? Pues perquè les delacions es feien amb llistats de 100 i de 200 persones. Si arribava Facundo Vitoria, del que dèiem abans, que estava vivint en la vila des de feia mesos, o probablement vivia allí, i diu que de opinión pública se conoce que este y este y este y este, y denuncia 400 centenares, por ejemplo. Y ahí sí, moltíssims, ¿vale? Deia jo abans, no estan en la presó perquè han sigut sota fiança, i això és molt interessant, perquè quan vaig començar a veure les fiances no en tenia absolutament res. Mireu, estem parlant d'un procediment judicial que té 30.000 fulls, ¿vale? Jo no me l'he llegit tot, ni mai ningú s'ha llegit. Se supone, si no són dos fulls. Però sí que crec que a hores d'ara, després de 10 anys d'investigació, entenc com funcionava. Entonces, em vaig trobar amb un volum que és tot igual, de fiances. Però no tenen diners per a pagar, però si tenien uns salaris de 3 pessetes, com podien pagar fiances de 2.000, de 3.000 i de 4.000 pessetes? Que, per cert, els intenten embargar, per si tenen alguna responsabilitat pecuniària. Bueno, pues aquestes fiances les fan amb un préstec, amb un aval. I qui signa l'aval? Quasi tots els avals es signa Rigobert Campós. Sabeu com deia abans el del Paraguai, el Nebot. I per què? Dius, però per què este home li dona préstecs a aquesta gent que suposa que participa de la revolta que han matat? Igual és important, no? Doncs no. Hi ha un full sol de l'Arxiu del Cor en el que explica, és anònim, signa un obrer i està dirigit a los obreros alcoyanos, en ell que explica com funciona això de la restauració. Saps que en classe sempre estem preguntant, estem explicant què és el caciquisme, i moltes vegades els alumnes diuen, però com funciona, com compren els fons? I parla de què? Així. Clar, diu, és que tots aquells que van participar... Què significa? Sí? Tots aquells que estan processats, els seus familiars i els seus companys, voten sistemàticament als liberals, a Canalejas, perquè jo penso que és Canalejas, però també en aquest moment, però els voten sistemàticament perquè els deuen, no la feina, no els mira, els deuen la vida, els deuen la llibertat, i així és, no? I bueno, i així acaba aquesta història, que no acaba en els tres dies aquells que coneixen quan la revolució del petroli, sinó que van arrossegar fins a 14 anys després, en el que en l'època alguns parlaven d'un segon petroli, perquè penseu que més havien de fer front a les despeses de manutenció dels empresonats en el castell de Santa Bàrbara. El castell de Santa Bàrbara, les presons que hi ha en el coll, etc. I acaba el documental dient que, d'entre altres coses, es va fer la caserna, que la majoria d'ací coneixereu, que tenen els joves i sé que no, però la caserna del Zamora, que vam situar en 1878, però que es va començar a projectar en aquell moment, quan un diputat, Aura Coronat, del COI, li demana al ministre, que després serà de Governació, i que segur que us sonarà l'Eleuterio Maisonave, com a mínim, que passarà per l'Avinguda de Calacamp, veritat, que construïsquen aquesta caserna per a controlar aquesta població rebel que hi havia. Bueno, no sols això, tots aquests participen de la persecució premeditada. I com deia abans, si quantifiquem aquesta persecució, la gent que va passar per la presó i la gent que van acusar, és més important encara que les que van haver posteriorment. No es tracta així de dir, no, en el país van perseguir amb la gent que en Barcelona, però sí que és cert que és un antecedent que moltes vegades no tenim en compte. Clara Lira, la historiadora mexicana, que és la primera que estudia aquests temes de manera més o menys seriosa, més o menys seriosa, de manera científica, també en Manuel Rosetà, parlen de la insurrecció obrera més important del segle XIX, que no hi havia mai alguna frase de Gerard Brena i tot això també. Jo crec que si va ser important, o va ser per dos qüestions. Una, sí, perquè és la primera vegada que una insurrecció és encapçalada per treballadors, que són ells que encapçalen la insurrecció, fins a aquest moment sempre anaven al darrere d'altres, la Gloriosa, altres moviments, no sé què, i la segona és per la persecució. Perquè la relació de l'Estat espanyol durant tota la restauració
y yo diría meses ya, ¿vale? Es herencia de aquesta política de persecución indiscriminada sense buscar qui són els responsables de culpar a tot el moviment obrer. Bueno, moltes gràcies. I entonces eso explica moltes coses. No dir que fora premeditat, sinó que van aprofitar el petroli per apretar les condicions. I sobretot, perquè és que, mireu, hi ha una cosa que és molt interessant, abans deia que la qüestió comença amb una vaga de papereres, un moll de papereres, no? Però el nombre més elevat de processats són teixidors. I els teixidors tenien en aquest moment unes condicions, diguem-ne, que eren més beneficioses, perquè estem pensant en treballadors fabrics i els teixidors treballaven en un taller, eren propietaris, de vegades eren propietaris fins i tot del... Això us ho hauria d'explicar millor, Lluís Torró. Que és molt interessant estudiar això, però pel que jo entenc, de vegades eren fins i tot propietaris del taller i siga com siga, ells cobraven els salaris que després havien de repartir entre els ajudants. És a dir, tenien certa autonomia. Autonomia que van a perdre a partir d'ici. O sigui, que les condicions que es van fer. Però sobre l'organització perdura segur. Mireu, deia abans que la sentència no arriba fins a 30 de desembre. És que dic el 87, però és que pràcticament el 88. En l'any 85 ja no és la Federació Regional Espanyola de la IT, perquè no els deixen la legislació que s'aprova el 81, clar, ja no els permet tindre una organització lligada a nivell internacional. En el 55 ja van regular una mica això, però després en la tornada el poder desmoderat s'elimina gran part d'això i altra vegada els socialistes. Sí, però, clar, dic que ja no formen part de la internacional, però han fet una federació, no diu Federació Regional Espanyola de la IT, però diu Federació de Treballadors de la Regió Espanyola. La creen en l'any 81, es legalitza en l'any 81, i en l'any 85 la seu la troben a liderar el qual. I això és una cosa molt poc coneguda. Indalecio Cuadrado es deia el que ho liderava. Clar, això també acaba molt malament, perquè en l'any 84 s'inicien els processos de la mano negra, que no és més que una invenció i un muntatge. Diguem-ne que hi ha més períodes de clandestinitat que períodes de legalitat fins a la sèrie pràcticament, o millor dit, fins a la casa de clandestinitat. Però sí, sí, continuem en mínimes. És que quan ens falten treballs, ens falten mans i ulls, però quan comences a furgar en la primera vaga del primer de març del 1889, els cognoms coincideixen, o sigui, és la mateixa gent. I una cosa que, ostres, una reflexió que de vegades feia és el que aguantaven i continuaven ahí. Bueno, és que tindré algú en la presó... Que fa, clar. Moltes vegades diu, per què aquesta persistència de l'anarquisme en Espanya quan en la resta d'Europa ja ni existia, parlem de les primeres dècades del segle XX, quan el marxisme, dins del moviment obrer, era molt majoritari. Doncs
probablement per aquestes persecucions indiscriminades i per aquests llaços de solidaritat que crea la presó i la repressió. Compartís la visió d'una societat futura anarquista, o sigui, el capítol del sindicalisme era internacionalista, es basava en la lliure associació dels treballadors i en la cooperació. Aquesta era la forma que per unir a la humanitat els treballadors i això extensa a nivell internacional. Això estava molt clar en el moviment anarquista, anarquista-sindicalista. Això s'ha borrat. S'ha borrat. Vivim una societat en què vivim condicions d'alienació, opressió i subordinació. I ho acceptem d'una forma natural. Quan la forma d'organització natural és aquesta que tenen més anarquistes. Associació lliure i cooperació a tots els nivells, en el lloc de treball i en la comunitat. Això es té així, en tots els anarquistes. Sí, una altra de les conseqüències que té aquesta repressió és que hi ha un debat al si del moviment anarquista a nivell estatal i a nivell internacional de si han d'emprar una altra estratègia. Això s'anomena la propaganda per fer. Alguns van entendre de la propaganda per fer d'una manera i altres d'una altra. En aquest moment eren col·lectivistes, eren seguidors de Bakunin. I és de veres que s'havia marxat molt jove, l'any 78, en Barcelona, però Francesc Tomàs va continuar participant del moviment anarquista i la raconen. La raconen quan el comunisme llibertari es fa més més hegemònic, però just per això, just per aquesta qüestió. En realitat, estava més en un debat historiogràfic, perquè moltes vegades es diu, clar, que en Espanya hi havia més anarquistes perquè estaven més endarrerits econòmicament. Moltes vegades es diu això, és de ver, no, perquè en Alemanya, la indústria britànica, no sé, mireu, em disculparan, però en 1873 el desenvolupament industrial que tenia la ciutat d'Alcoi era una illa, això és cert, però dins del País Valencià en direu, però era comparable al d'altres zones, no en Gran Bretanya per suposar, però sí altres zones en França i fins i tot en Alemanya, així que i allà és on arrela el moviment anarquista, així que el moviment anarquista el de veres que té un arrela en zones rurals, especialment en la dècada dels 80, però en la dècada dels 70 és majoritàriament urbà. Fins i tot quan se n'anem a Andalusia és més en Màlaga, en Jerez de la Frontera, en Cádiz, més que en les zones rurals de Córdoba, etc. Però jo crec que l'aplastament del moviment anarquista, el valor arraïl així de la Guerra Civil, que va desencadenar una revolució popular anarquista, que va ser aplastada per les forces fascistes, per les forces republicanes i per el Partit Comunista, que era estalinista. Totes aquestes, i les democràcies occidentals que van deixar d'abastir la república per aquesta revolució fracassar. De la segona parlem un altre dia. De la segona parlem un altre dia. Sí, té raó. De raó, és un tema molt interessant, però podíem anar fins al cas Escala. Hi ha un llibre de parlar amb l'autor, que es diu José Luis Gutiérrez, que és militant, a més, i ell té un llibre que es diu L'estat contra l'anarquia, i fa un recorregut des de la Mano Negra fins al cas Escala, en la transició espanyola. I li deia, et falta un que és el que sorgeix a partir de la revolució del petroli. No és exclusiu la revolució del petroli, també hi ha un... En Sant Lucas de Barrameda també es dona una situació semblant, però clar, dista molt el context i tot això, però la persecució als internacionalistes va ser brutal en aquell moment, clar, quan arriben els indults arriben de seguida per als sardins i arriben també per als cantonalistes, fins i tot compares els processos i dius, ostres, però per als treballadors, sí, és judeu. Judeu, Chomsky, que és anarquista, és lingüista, que tot el món reconeix la lingüista i tot això, quan diu que és anarquista, tot el món és diferent, perquè l'anarquisme ha sigut molt deligrat dels poders dominants, i ell diu que l'anarquisme, el socialisme llibertari, l'anarquisme preserva i estén el radical mensatge
humanista de la ilustración y del liberalismo clásico. Y por eso, vivim i estem on estem. Avui els sindicats són internacionalistes, treballadors sí, es preocupen què paga, què passa en El Salvador o en Guatemala. Si sí, tenim molt de lectura, o sea, que aquesta edició de la història tenim molt de lectura, es pot treure de l'acte. Digue. Una pregunta. Bernardo té una pregunta també. No, que broma, ha vingut 4 vegades d'escoltar-me. Sí, el círculo canónico és de l'any 72. Molt interessant, és el primer. I està caríssim. El que passa és que l'any 72 deixa de funcionar. Perquè és que la internacional s'unitza tot. Mireu, hi ha testimonis molt interessants, el que passa és que és molt d'ells, però hi ha testimonis que t'expliquen, que parlen de la vaga anterior, que eren els maquineros que diuen ells i no sé què, i diuen, no, és que este li la tenia jurada perquè el van acomiadar per la seva culpa. O sigui, estan parlant d'un processat militant de l'AITE i li diu, és que el seu compa li la tenia jurada perquè el van acomiadar de la feina per la seva culpa. Van acomiadar un treballador per culpa d'un internacionalista. Sí, però si no. Quan negociava després de guanyar la vaga, deia, i tots estos al carrer. Imagina, o gent que diu, no, si jo faig una part de l'internacional, sí, em vaig afiliar en el mes de tal, no sé què. Per què? Doncs perquè si no, no podia treballar. El control que van arribar a tindre de la situació. I serien... Sí, perquè després els cercles estos catòlics després van tornar a la gran referència perquè necessitaven el control, ese, no? No sols, també després hi ha algunes societats d'aquestes mutualistes en les que veus que està prohibit parlar de política, no és casual, no? I després, durant el període de clandestinitat, per exemple, en el que està massa clar, poden existir les organitzacions obreres o no poden existir, però si aquestes mutualistes n'hi ha una que s'anomena la benèfica, que és molt interessant, que tu gestiones estatuts i dius, però no sé, això és molt blanc, no? Doncs al final diuen, i tots els diners que repreguem, la meitat dels diners que repreguem, pels que estan impressionats pel petroli. Ells estan aprenent els estatuts que li donaven a 3-4 anys. Clar, és molt difícil de seguir aquesta història, perquè qui ens l'ha d'explicar? Com coneixem aquesta història? Coneixem aquesta història, tenim la premsa obrera de l'època, però la premsa obrera de l'època, clar, està molt allunyada de la realitat del dia a dia. Tenim la premsa burgesa, però de veres no sabeu com em sorprèn cada vegada que llis els relats i les històries que fan, perquè és tot mentida. Quan coneixes un fet històric concret, riu-te del que passa ara. Quan coneixes un fet concret, dius, és que tot això s'ho van inventar. És que la crònica, mireu, avui en dia, us ho explicava abans, avui en dia entres a l'hemeroteca del New York Times i poses el coll i encara et surt la revolució del petroli. És que en el mes de juliol de 1873 n'hi ha més portades dedicades al coll que dedicades a Cartagena, per això de la comparació amb el cantó. I hi ha unes cròniques d'una pàgina sencera en la que compta amb detalls les papertes que feien, sobretot les dones petroleres. I dius, però això què ho va contar? Si és totalment mentira, doncs el que feien era agafar la premsa de Madrid, que a més només reflectia el que contàvem i sonàvem en el Congrés, i afegien totes les barbaritats. Per què? Perquè és una lluita internacional també contra la internacional. Així que, doncs sí, i després entenen que han de buscar aquests espais, perquè és que si no, tenen una capacitat d'organització impressionant. I només amb el pago, doncs no funciona. Algú té que estar treballant. Has entrat un poc en el que anava a preguntar-te jo, ara en les últimes paraules. El que em dius tu, en aquestes últimes paraules, que la revolució contra el petroli, fins fa 4 dies, sabíem de tots els mals fets per el moviment obrer. Ara es pot dir que ja sabem més el per què.
En este any i pico que esteu treballant, vosaltres i moltíssimes associacions, ¿ves? Que esteu ahí vinculats, ja cada un fa un acte, en un tema en concret, llibres, conferències, i ja que esteu. Bueno, la pregunta. S'ha avergonyit un poc la societat, principalment alcoiana, de lo que va ser la revolució de Robert. Una volta que havíem vist, hombre, segurament tu vas saber el meu paper. Una volta que havíem vist el vídeo inicial i una volta sabent tot el que sabem, perquè el meu paper no sabia res, era tot un poc. No, a veure, si tenim el capítol ese del llibre de anarquismo y revolución en España de Clara Lira, o que es algo de interés, y después tenim el llibre de Manolo Sardà, que va escriure en l'any 80 i que ha reeditat en l'actualitat i que és un treball que és molt interessant, que partint del 21 arriba al 73 i després té uns anexos on explica qui eren els personatges. Quedeu convidats a la Setmana Modernista, per a que tingueu vosaltres una pregunta. A veure, a mi m'ha agradat que aquestes iniciatives, nosaltres arribem fins on arribem, que si el documental, que si el llibre, t'agradarà que creixin d'altres instàncies, evidentment. I bé, doncs, algunes s'han vist forçades, així, a la nostra família i a la universitat, per exemple, que ens va dir que participava i va participar finalment, però diguem-ne que no amb l'envent que esperava. Altres institucions, assegurances, per exemple, es van retirar quan van veure el vídeo. Este vídeo tenia un montó de logo, però quan el van fer públic van començar a arribar els correus electrònics de manetors que retiraven els logos. Està l'Escola Valenciana, l'Escola Valenciana ens va donar la cobertura per a fer el Bergami, i després n'hi ha alguns altres perquè ens van donar premis a nivell estatal, la seva professional bàsica de CaixaBank, per exemple, però la Mútua Levante va dir que això què és, i va fer-ho. I va organitzar una xerrada sobre la vestimenta en 1873, que deu ser apassionant. Mira, se veia la Martina en una blusa blanca, sempre de la porra, encarada, no sé, sí, clar, no sé. L'Ombelo del petroli. Sí, mira, quan l'alcalde comença a foradar, paixit del carrer de Marx, que ho sento regressant l'actualitat, els petroliers li queden foc a les estaves per a fer-lo retrocedir. I entonces el petroli... Jo he vist llibres on es diu que lo del petroli és perquè van cremar tirant-nos petroli a la gent. És a dir, els obrers van cremar el petroli vius a la gent. I això ho he vist en llibres, això ho he vist en llibres, eh? Llibres d'història. L'Ajuntament no el cremen, cremen la porta per a tirar-la i després les cases que n'hi ha abans, dice sí, per a fer-lo retrocedir i al final sacar-se'n en l'altre costat. I com que utilitzem petroli... Mira, hi ha moltes iniciatives i hi ha moltes iniciatives que encara no han vist la llum, per exemple, el Jordi Pedro està fent un còmic, que segur que serà una passada, perquè fa coses molt interessants, hi ha algunes novel·les també i tot això, i algú em va demanar que li feia una revisió i signa per sobre i li dic, no, perquè l'il·luminat en aquella època ja era de gas, però en el coll encara no. Però ja era, va arribar més tard i entonces encara utilitzava el pedra. I clar, per exemple, el primer que acusa de pegar-li foc a les cases és el farolero. Perquè va fer gran que tenia el cés. Però és per això, perquè cremen algunes cases per a fer-lo així. I com que ho diuen malament, diuen petroli, doncs entonces, jo així dic petroli, perquè estic tingut a taula, però el coi diu el petroli. Ho diuen malament, continuen dient així. Muntarà un petroli? Hi haurà moltes versions, no?, després, no? Com a veure, versions, però clar... Vull dir, com diu això... Versions de l'època de Jesús, però no són primàries. La va cremar el petroli a la gent? No, la va cremar, la... Pues a les fonts primàries, que no conten històries, a les fonts primàries, per això deia
La premsa de l'època, no puc fiar-me ni tan sols de la premsa obrera. Puc fiar-me del, del relat que explica, hi ha una novel·la de, que signa un rimà preciós. En Cuba, en La Habana, dius, pues mira, que em doni igual que sigui del 73 o del 74, que m'està esperant. Puc fiar-me del que diu Engels, los bakuministas en acció, que en aquell moment estan vivint en Londres? Doncs tampoc, perdoneu, però tampoc. I sé que està informant a Engels, però tampoc viu en Alemanya. Però a través del procés judicial sí que tinc aquestes fonts. Quin és el problema? Que estan tamisades, que estan filtrades perquè estan declarant davant del jutge. Però si tu vas creuar, i això és la gràcia que intentes fer, de creuar les declaracions d'uns amb les altres i anar reconstruint els fets. Mor algú crema? Bueno, mira, el jutge, clar, està dient, no, el jutge ordena, el jutge ve a fugir i no el van estar blanco. El jutge que participa de les negociacions, després es busca i diu, no està el jutge de primera instància d'Alcoi, i està a Astúries. I li envia una requisitoria per a que faci una declaració i diu, bueno, jo, allò com ho vaig poner, vaig ser el dia 14 de juliol i vaig anar a Madrid i vaig demanar que demanaré un altre lloc. No hi ha ningú lloc més que un enferrol. I no n'hi ha jutge en Alcoi fins a temps després. De fet, en juliol nomenen jutge especial al DEX, però quan passa per Alcoi, diu, jo si no quedes, se'n va a Cosentaina. I des de Cosentaina comença a demanar que li faci, ja estem parlant de principis d'agost, que li faci un estudi als cadàvers de pelletes, perquè jo he sentit que li se va menjar l'orella en el cert. En els feix provats, que està aquell barret d'un tractor, que va aparèixer en un barret que hi ha un Sant Mateu, una que té allà. La pistola, Isabel Clara Simó, en Júlia, per part de la pistola. Isabel Clara Simó va llegir a Rebel. Coneixeu les obres de Rebel, però ell fa una biografia sobre pelletes, amb documentació molt interessant, perquè la va passar la família amb cartes i no sé què, i fa una reconstrucció. Que jo, ahí, no és lo de Coloma. Però és entre el mensatge de ficció. Ah, sí, però tu fas una ficció en base al coneixement d'uns fets, i ell d'on coneix els fets. Mireu, en el 125 aniversari, ahí, això podria haver posat, que ja estic a la propera, en el 125 aniversari de la Revolució del Petroli, fa 25 anys ara, entrevisten a Clara Simó per a fer un documental que al final no va editar, però jo el tinc en brut. No es veuen les imatges, o pràcticament no es veuen les imatges, no venien fragments, és molt interessant, i diu Isabel, i li van tallar els ous, que això... I li van tallar els ous i el van passejar per la ciutat, perquè s'ha llegit a Zola, i entonces ella s'ha figurat que s'ha anat a passar. I això no és cert, perquè no passa res, però per això, per a saber com otra huella, d'ahí. Jo crec que Isabel Clara Simó havia sentit dir que el incendi havia sigut un accident, no l'havia fins a fa. Però és clar, però quines fonts que s'han... A mi l'obre, la novel·la m'agrada molt. No, no, però no te'n sabrà. Clar, però ella diu, mira quines fonts té. Doncs són les fonts que hi havia en l'època. I fonamentalment eren dos. Una de Rafael Coloma. Sabeu que Rafael Coloma és el fundador de Falange en Espanya, que després és l'arxiver. I diu, en lo fàcil que haguera sigut entrar el general en la ciutat i haver-nos afusillat a tots, home, clar, perquè ell ho va fer l'any 39 després. Clar, si la lectura que continua existint és aquesta, sí, ell tenia accés a totes les fonts i el que fa és edulcorar o no sé què, però si la lectura és aquesta, doncs la validesa que té. I després la de rebre, per això dic, que encara que no fa referència a les fonts, es nota que aquestes fonts són encara avui inèdites, perquè els familiars de pelletes les van oferir, les van facilitar. I em consta que Isabel va fer això. Els deia abans, és molt interessant, jo li torno, que sabeu que és biògraf de Clara Simó, ha participat amb nosaltres de tots aquests actes i ha intentat fer una reconstrucció de quins són els personatges reals que inspiren a Isabel, que és el que ella sabia, el que no sabia, però és que havia fet està molt bé. Però jo dic, em fa molta gràcia això d'Isabel que diu, ell va fer els ous, això, revenja de dones, això de sempre. Però està... A veure, no confongo, no confongo amb la ficció, però no fem passar
historiografía por los tecillos más que otras cuestiones. Y es un space, es un procedimiento, porque el cara está ahí para que rasquen, si algo se interesa, falten más. Bernardo, que me pregunta más, ¿quién ha dicho una fan determinada sector social, si no sé qué? En eso no se maldieron, pero el círculo industrial, a día de hoy, encara no deixa accedir a la seva biblioteca. Y ells estan custodiant l'únic diari que conserven de l'època. No està digitalitzat, no està en l'arxiu, és un diari conservador, no cap ni, però, bueno, a mi el dic, però sí que m'agradaria conèixer quines són les cròniques de l'època. Tinc la crònica del fet que hi seria, perquè han sigut reproduïdes més vegades, fa un parell d'anys que els vaig demanar accedir i van passant ben raons, que són belletes amb els treballadors. Doncs que ho escriguen ells i ho publiquen. Mireu, n'hi ha un... hem fet un llibre... Mira, no me'n parlo mai d'aquestes coses, però hi ha un llibre que es diu Indicatòria de Vots, una altra obra que es pot referenciar, que va escriure Botella Sense, que va ser ministre de Justícia durant la Segona República, que parlàvem abans, llegar del Partit Republicà Radical, de l'Errox, encara que trenca, i les coses quantes, i és interessant perquè l'escriu just 40 anys després dels fets, i fa la seva versió, per suposar, propaganda política en favor dels republicans. Però està molt interessant perquè entonces surten els anarquistes, alguns encara vivien de l'època, i fan una rèplica en la premsa, i hi ha un debat i tot. I este llibre no el trobàvem, com és el país. Hem hagut d'anar amb... no hem anat, us l'hem enviat per correu electrònic, però hem hagut de trobar-lo en Amsterdam. I en Amsterdam ens han facilitat una fotocòpia i hem fet un facsímil, que tenim una biblioteca d'autor i si voleu us puc facilitar un rec que tingueu així. Es diu Indicatòria del Vot. Li he fet jo una introducció perquè entengam per què escriu què, què és cert, què no és cert, un poc, val? I té molta gràcia perquè a Botella Sense, que probablement és polític més important de la història del COI, li contesta un anarquista, però si no em van era anarquista. I deia el contrari abans en la premsa. I les cròniques de son pare no les tenim, i ho van algun dia apareixen en Amsterdam, però en un diari anarquista, sí, que és de l'inici de la restauració, el pare de Botella Sense li fa una rèplica molt probablement a una prova que deia abans, que era diputat de l'any 73 i que va ser durant 50 anys diputat. En diu, era una mitalla, per estar 50 anys que va diputat. El que va fer possible que construïm la casa del segon any. Alguna pregunta més? Qui va ser el paper de llar dels dones? Dels dones? És difícil de rascar, ahí. Jo n'he trobat només tres processades, una li deia en la boga, i és una història molt interessant, no puc dir-te el pes que tenia, ni tan sols en la militància, però era important, el que veiem en altres llocs, no per les estadístiques que tenim en el COI, però també per el forat que van fer en els debats, perquè es veu que al principi tenen la visió de Proudhon, aquella de la dona que es queda en casa, i després ja és la de Bakuni, diguem-ne que també existeix aquesta evolució, i que després en l'any 81, quan es deia la Federació de Treballadors, ja n'hi ha una dona en la taula, en la taula presidint, o de secretària, perquè fins a aquest moment ni tan sols hi havia ninguna que havia participat en els congressos, fins al de Córdoba, i els posteriors, que són més o més clandestins, i ja no tenim distància, eh? En el qual hi ha tres, i n'hi ha una molt interessant, que es diu la Baoba, li deia la Baoba perquè es deia Baoba de cognom, que li escriu, ella no sabia llegir ni escriure, a veure el que ho sabem, però li escriu directament al jutge, o li demana a algú que li escriga directament al jutge, perquè no vol intermediaris, perquè quan fan un full de tot és pres on anem a demanar al jutge, no sé què, ella diu que no, que ella pel seu compte, i li demana que per favor, que traga, que la traguem de la presó a ella o al seu home que està malalt, el seu home va haver de fugir, probablement se'n va anar a orar i després quan es va assabentar que la dona l'havien agafat va tornar i el clave també a la presó i estan en Alacant, en el castell, els dos i la seva filla de 9 anys. Helena, Bou,
Elena Baldojo, es de Grafita. Lo guay es tener con una banda bar en la presó y va a estar fins que van a indultar a sus pares y van a pasar antes. Alguns companys han trobat alguna informació d'aquesta Elena posteriorment, és a dir, que continuava participant del moviment obrer i tot això. I crec que van començar a fer, n'hi ha vagues en aquest moment, hi ha vagues en Barcelona, hi ha vagues en València, hi ha fins i tot organitzacions, les líders venen del moviment republicà, això passa en tot, republicans que han acabat en el moviment anarquista, per exemple, Sergi Albarracín, que deia que era mestre i tot això, que era una família humil. Però sí, comencen a fer forat, encara que jo entenc, probablement, pel que s'explica ahir, no hi ha ningú en primera fila. A la abuela que ve de la presó, perquè una veïna la veu, o diu que la veu, amb la falda cacada de petroli. Però és que això és tan senzill com que a un home, quatre anys després dels fets, et claven en la presó, perquè la dona va a declarar a la policia i explica que el seu home l'ha tirat de casa. Un conflicte domèstic, igual, segurament perquè era una dona, no? Però diu, i va participar de la revolució, i el claro de la presó. Així que diu, des de la presó. Sí, sí. Així funcionava. Clar, després quan tenen que anar a plenari a ratificar les seves denúncies, no s'atreveix ningú, no ho fa. Diuen, ui, és que era de mi. És que com ho ha dit no sé qui? És que no, ningú ratifica les seves denúncies posteriorment. Han passat 14 anys, ja n'hi ha estat 10 anys de la presó, que han pagat 4.000 pesetes de fiança, que se tenien alguna propietat i l'han embargat, que la seva família ha tingut que anar mantenint-los, que han tingut que demanar un crèdit per ell. I se patia, quan ens expliquen el petroli no ens explicava ningú, se patia que sí, va provar la presó, no sé què. Ostres, és que reintreden el de Montjuïc, el de... Que bé, tot això ho coneixem, per exemple, perquè hi ha campanyes internacionals, perquè els anarquistes ja tenen certes xarxes, fins i tot transsociàliques, i transpiren a elles, en les que estan en contacte amb organitzacions que van més enllà, i llavors, si no són capaços de denunciar així, o denunciar allà, perquè això coneixem aquests fets i aquestes denúncies, i ja estem parlant d'altres processos posteriors, però no del coi. Hi ha molts que venen a fugir a Orà, hi ha molts que se'n van a Sabadell a treballar, aquesta relació ja que existia en aquell moment, alguns que se'n van a Béjar, fins i tot, com sabem això? Tenim les cartes que s'intercanviava el Consell, perdó, en aquest moment es deia la Comissió Federal amb cada federació local, doncs buscant ahir, ostres, doncs este és un que ha declarat rebel·lia en el coi i ara està en Béjar i ara apareix en poblacions de no sé què, hi ha una diàspora del moviment anarquista, alguns tornen, d'altres no, del moviment obrer. Bona pregunta. Aquesta història s'explica en l'escola. Jo sí. Nosaltres sí que ho fem. Jo sí que l'explica. Però el que és que el temari és inabarcable i aleshores quan s'explica dintre del context. És una mica el mateix com la Guerra Civil, no tampoc el mateix. El que passa és que sovint sembla, i una distinció molt optimista, sembla el mateix a la versió espanyola. Que cronològicament acaba donant-se al final i quasi penses que li aporta perquè tinguis que donar-la ràpid i mal. No és una mica igual, s'ha d'explicar tot el context de la Primera República, el cantonalisme i tot això, i al final la revolució que té l'Ego va ser un afegitó. Però que sort d'interès acaba explicant més aquesta dinàmica de lluita de classe, però social, però tampoc es compta en temps material i acaba comptant-se, com he dit, com un afegitó al cantonalisme, com mai hi ha el paralisme i a més en el coll, els obrers van quedar, punt, s'acaba. Ni conclusions, ni moltes... L'història social encara no ha arribat. Clar, vull dir que... El temari continua sent alta política. Aquest aspecte de la història és fonamental si volen comprendre on estem ara. Per què han crescut les forces reaccionàries en tot el món? I cada volta més, estan a punt de devastar-ho tot. Per què? Saps? És un llibre que
s'ha de fer moviment, ha sigut ignorada, ha sigut reprimida, ha sigut aplastada. Sí, sí. Ahí tenim una tasca. Eh? Sí, no, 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 no. És que un pis de les boxistes, els peceros, de sí, però fa què? Però... Nosaltres quedem en la primera república. Bé, doncs, si voleu, ho deixem per avui. Moltíssimes gràcies, Diego. A vosaltres.